tot el matí que et truco. Has d'estar localitzable, si no dispares les alarmes. Sergi, ho sento. Mira, m'he passat el matí fent encàrrecs pel Rafa. I de seguida que he pogut, doncs t'he trucat per quedar. Sabia que estaries preocupat i res, vull que estiguis tranquil. Doncs no ho estic, ja t'ho vaig dir. Vull que portis protecció. Aquesta situació no es pot tornar a repetir. Destinaré algú que se n'ocupi, et seguiran discretament. Sergi, no. El Rafa deu estar a punt de trucar-me per fer l'intercanvi. Ara no ho espatllem, eh? Mira, et contestaré totes les trucades, de veritat. Tots estem molt nerviosos, el rector també. L'Hector està nerviós? Per què està nerviós? Què ha passat? No, jo també tinc els nervis de punta. Mira, la primera vegada no va sortir bé i tots volem que tot això s'acabi. Mira, Iago, fins ara he seguit el teu joc. Però el Radovan i l'Hector són dos delinqüents perillosos. No puc seguir deixant que te la juguis. A partir d'ara farem les coses a la meva manera. I et prometo que tot sortirà bé. I si no surt bé? El Radovan anirà per mi, eh? Confia en mi. Deixa'm que m'ho pensi. Avui t'he perdut tot el matí. No vull córrer cap risc. Mira, deixa'm unes hores perquè ho acabi de decidir. Et truco aquesta nit, t'ho prometo. Joan! Joan! I què estàs bé? Joan i l'Hector? I l'Hector? I què ha passat? No ho sé. Com que no ho saps? I l'Hector? No sé com s'ha fet. Com que no ho saps? Costa molt deslligar. Hosti, m'ha agafat per sorpresa. Hòstia puta! I ara què collons fotem? Ho sento, no puc fer res. Que havia d'entregar l'Hector en 3 hores, eh? Que si no li entrego el Radovan matarà el Benny. Hòstia puta! Què fotrem? No tenim res. I l'Hector sap que el volem entrar. Hi ha d'haver alguna manera de salvar la vida del Benny. Hem de dir-ho, Sergi. No podem fer res més. Em vas dir que el Radovan tenia un infiltrat a la policia. Doncs bé, si ho expliques al Sergi, la poli es posarà en marxa. I el Radovan se n'assabentarà. Llavors sí que el Benny està perdut. I què collons hem de fer? Perquè l'hem d'anar a veure d'aquí 3 hores. I què fotrem? Anar-hi sense l'Hector? Perquè ens peli els 3? No. Potser hi ha una altra solució. Ah, sí, quina? Tinc diners. Quan va morir la Dora, vaig cobrar l'assegurança de vida. És una quantitat molt alta, però no n'he tocat ni un cèntim. Va passar una penosa agonia i la vaig deixar tan sola. I vaig creure que no tenia dret a tocar-la, els seus diners. Però amb ells, ara us puc salvar la vida, a tu i al Benny. Joan, però tu gairebé no ens coneixes. I te'n pots anar d'aquí, seguim la teva vida. Un ha de fer el que ha de fer. No puc permetre que et passi res. No em perdonaria. Però què collons hi fot aquest aquí? Que voleu jugar amb mi? Jo no jugo. Us foto un tret a tots i a cagar. No estem jugant. Hem vingut aquí a negociar. La negociació ja està feta. L'Hector a canvi del Benny. On és l'Hector? S'ha escapat. Ets un inútil. Ni per trair serveixes. Espera. L'Hector ha fugit. I no el trobarem. Ni el Crist aquest que t'havia d'entregar. Però tu què collons saps de res, capullo? Sé que et podem compensar. Et pagarem el preu que val. A canvi que deixis el Benny lliure i deixis el Iago en pau. Però tu estàs sonat? Saps quant val el Crist? Tens 500.000 euros? 500.000 euros, val. Els tens potser, imbècil? Et portaré els diners, però necessito 24 hores. 24 hores. D'acord. Però ni un minut més. I per assegurar-me que no vas de farol, em quedo amb el Iago. Com a garantia.
Si em portes els diners, els deixo anar. Però si demà aquesta hora no has aparegut... Confia en mi. Ben, Iago! Què pots dir? Ja tindreu temps per parlar. Espero que el teu amiguet compleixi i em porti els diners. Perquè si no ho fa, demà aquesta hora vosaltres dos ja estareu morts. Quin amiguet? El Joan? Quins diners ha de portar el Joan? Us deixo parlant de les vostres cosetes. Sortirà bé. T'ho prometo. Explica'm per què collons m'has segrestat aquest tio. Amb quin merder t'has fotut, Iago? Explica'm què collons està passant. Us... Benny. Eh? Benny, desperta. Ui. Estava somiant. Ai, Iago. Estira. Com si m'hagués atropellat un autobús. Aviat s'acabarà. Quan vingui el Joan ens tregui aquí... No, quin Joan, ni quines hòsties. Edu, què penses? Que portarà la pasta? Penses que portarà la pasta? En quin cony de món vius, tu? Aquest tio no té mig milió d'euros. Si aquest paio tingués mig milió d'euros, no viuré en una pensió de barri. Hòstia, el teu Joan no tornarà. Collons! Ah! Ui! Ben, ja sé que et penses que l'he cagat. Però per què no m'explicaves? Per què no m'explicaves? T'hauria ajudat. Doncs perquè no t'hi volia emmerdar. Jo ara estic de merda fins al coll. Collons, i la poli? Per què no confiaves en el Sergi? Doncs no em volia arriscar que hi haguessin més filtracions. Ah, esclar. I has preferit confiar en un tio que no fa ni 4 dies que coneixes. El Joan m'ha demostrat que es pot confiar en ell. Aquest tio et salvarà la vida. I tu, que fa 2 dies que et coneix. I a mi, que no sap ni que et dic Sepúlveda de cognom. Benny, mira, ja sé que són estrany. Estrany, no, Iago. Estrany, no. És d'idiotes que t'hagis empassat. I aquest tio... Però... Aquest tio no era un pelacanyes. Dóna tots els diners. S'ha fet milionari de la nit al dia. Els diners són de l'assegurança de vida de la seva dona, Benny. Ningú regala diners a canvi de res, Iago. Ningú. Ja ho sé. I tot i així... Ai, confies en ell. Ho passo un miracle. O d'aquesta no en sortim.